Senyores, senyores, molt bon dia i benvinguts a la roda de premsa de la nostra alcaldessa Mercè Galí Alfonso. Mercè, molt bon dia. Hola, molt bon dia, José Luis. En primer lloc, de part de tots els veïns, la majoria que hem eixit al carrer i hem disfrutat d'aquestes festes, l'enhorabona per tot com s'ha desenvolupat de bé i crec que han participat, no, la gent? Sí, l'enhorabona i les gràcies sóc jo la que les tinc que donar a tota la gent que d'Almassora i de molts pobles de la província que han acudit a les nostres festes i que ho han fet, a més, d'una manera impecable, perquè per a ser les festes 2 anys després de no tindre festes de Santa Quitèria, l'assistència a tots els actes ha sigut massiva. Mai havíem vist tanta gent al carrer, al meson, a les processons, a tots els actes que hem fet, i el comportament de tots i de totes ha sigut impecable. Molts pocs incidents tenim que comptar i això és el millor dels balanços, no? Que facis unes festes que agraden, que isca la gent al carrer i que, a més, pues, ho facin respectant els demés i respectant també pues, a la nostra ciutat, al mobiliari i a les forces de seguretat. Així que l'agraïment és meu cap a tots ells, perquè és unes festes a les que no acudirà ningú, pues no serien festes. Lo important de les festes és que la gent disfrute i que isca al carrer, és el que ha passat. L'horatge també ens va acompanyar, només un dia vam tindre una plogudeta que tampoc va vindre malament, va netejar un poc els carrers i el balanç no pot ser més positiu, estem tots molt satisfets. Però ara ja ha plegat el moment de tancar aquest llibre de les festes de Santa Quitèria de 2022. Ja encetem la Junta de Festes i tots els que les preparen amb molt de carinyo a construir el que seran les festes d'octubre, que també pues, són molt importants per a nosaltres i que són prou diferents a les festes de Santa Quitèria, una vessant pues, molt més lúdica, menys formal, s'ajunta de més pues, bueno, en aquests moments del dia del 9 d'octubre, en fi, un altre context molt diferent el d'octubre, però que ha de començar a rodar ja, a part de bueno, el que tenim preparat per a aquest estiu, que volem també tindre pues, moltes activitats que facin a tot el món disfrutar del nostre entorn, del nostre poble. És una forma de cridar també una crida a tots els pobles de la província que vinguin a Almassora a gaudir pues, d'un dia de platja o d'una excursió per el riu o de les dues coses o a veure el jaciment del Torrelló i també una crida als almassorins i almassorines per a que no busquen res fora d'Almassora, sinó que tinguin tota l'oferta que necessiten en el nostre poble. Ja està preparat i enllestit el regidor de platges per a tindre-ho tot a punt per a quan aplegui i també pues, des de la regidoria de festes, de cultura, de joventut, d'esports, tots s'impliquen per a tindre un programa de cara a tots els dos mesos d'estiu, pues, lo més variat per a totes les edats, com sempre també intentem fer, i per a aconseguir el que acabem de dir, no? Que tots se queden així en el poble, que disfruten bueno, pues, d'aquesta platja que tenim de bandera i també de la platja de Pla de la Torre, d'aquest espai sense fums que també tenim i que ens ha valgut pues, aquesta adhesió a la xarxa de platges sense fum i que a poc volem anar extenent com una manera de mantindre la platja neta, perquè això és el problema que causen bueno, els fumadors que no se guarden les colilles sinó que les amaguen en l'arena i per tant pues, és una forma també de mantindre la platja limpia i a més pues, bueno, de tindre un espai saludable ubicat, com sabeu, en Pla de la Torre prop dels jocs infantils. Pensem que els més menuts són els que tenen que estar més protegits també del fum i per tant i s'ha segut el lloc escollit i a poc conforme dic anirem extenent, així que tot preparat, així baix en la recepció pues, ja hem recibit bolles i hem recibit material per a la nova platja i esperem que aquest estiu pues, siga tan bo com l'estiu passat i tinguem, igual que hem tingut resposta en festes, pues, resposta. Per tant, tots aquells que vulgueu fer activitats, totes les que s'organitzen des del Departament d'Esports, ara i fins al dissabte, tenen el pla obert per a fer les seues inscripcions per a que ningú se perga ninguna de les activitats que fem. Mercè, estaves parlant de limpieza,
aquests últims anys estem veient aparèixer més contenedors per residus, diferents i tot. Crec que els amazonins encara no estem massa mentalitzats, tindrem que anar mentalitzant-nos a poc a poc. Aneu a continuar? No ens queda un altre remei, és una imposició de la Unió Europea, que el govern d'Espanya no té més remei que acatar-la i complir-la. A més, entenc que és per el bé de tots, perquè en un xicotet gest de cada un de nosaltres, en ser un poc més responsables en el que fem, podem contribuir moltíssim a eliminar residus i a protegir el nostre planeta, que és la nostra obligació, perquè és l'herència real que li deixem als nostres fills i als nostres nets, i no hi ha un altre planeta en el que puguem viure, només està este, així que tenim que començar a conscienciar-nos de que el canvi climàtic no és algo que vindrà, sinó que ja està així, que tots ho estem percibint, ens hem donat compte de que no hem tingut primavera, ens hem anat directes a l'estiu, i això és a causa d'aquest canvi climàtic, que ja no és un futurible, és que és un present, i per tant tenim que prendre mesures, no, tindríem que haver-les pres ja fa temps. Des d'ací de l'Ajuntament ja tenim prop ja el canvi del contracte de la replegada de la basura, i per tant anem a aprofitar tots els fons que se fiquen a la nostra disposició per tal de millorar aquesta forma que tenim de replegar. En aquest moment, al Masora, estem al voltant d'un 8% de reciclatge, de separació, molt lluny del 70% que tenim que situar-nos en no res. Així que encara ens queden molts deures per fer. No som una excepció, sinó que som la norma. Pràcticament tots els pobles de la Comunitat Valenciana estan en percentatges pareguts. Això és molt mala notícia, perquè ja encara som molts els que tenim molts deures per fer. Ja no es tracta tampoc de les tones o els quilos que arrepleguem en cada un dels contenedors, sinó la qualitat de lo que hi ha ahí dins. Per tant, si fiquem un contenidor d'orgànica, no ens serveix que ahí se tire de tot, només se pot tirar l'orgànica, perquè si no té la qualitat deguda, no se qualificarà d'orgànica, aunque estiga dins d'un contenedor marró, i per tant no ens podrem beneficiar dels preus tan baixos als que se paga al vertedero, si sea orgànica. Per tant, el canvi té que ser radical, i com no ens queda temps, ho hem de fer en molt poc de temps. Nosaltres ara necessitem unes subvencions de Next Generation, que tot el món estarà ja acostumbrat a sentir aquests fons de la Unió Europea de resiliència que s'han ficat per tal de canviar el nostre país. Són molts milions d'euros que s'han ficat al nostre abast. Així de l'Ajuntament hem demanat una subvenció, ahir mateix ho vam deixar ja tot preparat, per damunt d'1.800.000 euros per a comprar camions, per a comprar contenidors d'orgànica. En aquest cas ja seran contenidors intel·ligents, de manera que no estaran oberts per a que ahir se pugui llançar de tot, sinó que se tindrà que obrir cada ciutadà en el moment en què vaig a tirar la basura, i després quedaran tancats. D'aquesta manera també evitarem que hi haguin restos de basura per fora, o que s'escarben la basura i se facin empastres com alguns que ens hem trobat, i tenim entre tots la responsabilitat de fer-ho bé. Igual que ara en la Covid era fonamental el comportament de cada un de nosaltres, perquè diem, si ens protegim a nosaltres, protegim els altres, en el cas de residus passa exactament el mateix. Ja podrà fer coses a l'Ajuntament, que si cada un de nosaltres no ho fem bé, no servirà de res. Igual en que entre tots hem aconseguit vencer a la Covid, que entre tots hem aconseguit que se pugui caminar per els carrers o conduir per les nostres carreteres, perquè respectem les normes, en el FEM hem de fer el mateix, i a més obtindrem un benefici directe, que és, en primer lloc, el disminuir la quantitat de residus que van a parar al final a vertederos, i també d'aquesta manera reutilitzar tot allò que se pugui reutilitzar de plàstic, per exemple, molt important, però no haurem de ser tan dependents del petroli, o sigui que els beneficis són innumerables, són directes, i nosaltres només necessitem el xicotet gest de separar
la basura, com ja ho feien abans els nostres avis, que se guardaven totes les pells de les tomaques, de les corfes dels ous. Jo recordo els pozos del cafè que anaven a les plantes, les pelaures dels plàtans a les plantes també, les pells de les tomaques, les sobres pels animals, o sigui que és un poc tornar enrere, no és res difícil, i si els nostres avis i rebesavis ja ho podien fer en les seues cases, i tornaven pues, els cascos de la cervesa i de les llimonades i no se tirava pràcticament res al fem, pues, si ells ho podien fer, segur que nosaltres també ho podrem fer, i a més que ho tenim molt més en si, tenim ara molts més mecanismes i molts més instruments per tal de fer-ho més fàcil. Així que des de ací de l'Ajuntament ens hem preparat, hem demanat 17,8 milions d'euros que esperem que ens apleguen per a poder fer totes les inversions que aconseguiran pues, apropar-nos a aquest objectiu que se'ns ha ficat des de la Unió Europea de reciclar cada volta més, i bueno, estic segura que a poc a poc tots anirem fent aquest canvi. Els nostres xiquets ja ho saben perquè portem molt de temps en les escoles, però ara falta que ho traslladem als majors, que som al final els que fem el gest de traure la bossa de la basura tots els dies. Estaves comentant objectius. Un dels que tu t'has marcat últimament és treballar per els polígons. Ampliar els polígons. Has estat en moltes reunions. Com està aquest tema? Pues seguim treballant. Mira, hem tancat ja el contracte en l'empresa que va ocupar-se de fer aquesta primera entitat de gestió i modernització dels polígons industrials, que ho vaig avançar en la reunió que vam tindre d'Almassora Industrial en Caixa Almassora que vam fer fa poc. Vaig dir que això anava a ser un dels primers objectius i ja estem en ell. Ja està l'empresa consultora contratada treballant en els nostres empresaris per tal de muntar aquest primer polígon, aquesta primera entitat de gestió i modernització, que el que té que portar de la mà és una comunicació molt més fluida entre tota la indústria i l'Ajuntament, i poder portar les millores a cada polígon, les que necessites, i tindre aquesta interlocució directa que tan important és. I aprofitant que me preguntes per polígons industrials, doncs des d'ací vull felicitar a Orbel, que vaig tindre pues, ahir el plaer d'estar en la gala d'empresa de l'any del periòdic Mediterrani, i li van donar el premi a la millor empresa i més de més i per tot aquest treball que s'està fent des d'Orbel Group, i va ser un orgull, no?, estar ahir en aquesta gala i veure com una de les nostres empreses pues, era galardonada. I també pues, mos toca més de Gaidó, però també mos toca perquè també un altre almassorí, en aquest cas Francisco Temprado, de Ilaturas Temprado, pues, també va rebre un premi en esa gala, i bueno, pues, va ser molt emocionant i amb molt d'orgull, perquè pese a que Ilaturas Temprado pues, està en Morella, és veritat que les seues raïls estan en Almassora, encara si tenim ese molí de la borra, i bueno, i està així la família, i sempre que poden, jo sé que són molt bon ambaixador també del seu poble. I a Orbel pues, bueno, ha crescut ahir dient en esa gala un 30% en este últim any, és una barbaritat. Han dedicat molts esforços a introduir innovació, i a més pues, destacar que aquesta empresa tenim sempre pues, molt bona comunicació també, sempre molt col·laboradors, i per tant pues, bueno, un orgull per a nosaltres i aquest reconeixement, que a més creiem que és més que merescut, i ja que parlàvem de polígons industrials, pues, bueno, felicitar-los també. Parlem de millores. Per exemple, la zona del Pio 12. La zona del Pio 12, hem estat canviant el nom d'alguns carrers, alguns banquets. Anem a seguir en ella? Sí. Vam tindre un dia del veí allí en Pio 12, i ja vam poder explicar les obres que anàvem a fer, més o menys es van periodificar, i ara en aquest moment ja tenim adjudicat el contracte, 276.000 euros per a construccions Bausauli, que aniran allí a fer aquest treball. És un treball a peu de carrer, com saps que ne fem molts, perquè creiem que són els que més beneficis tenen cap a la ciutadania. En aquest cas, aquestes obres van a tindre pilars fonamentals, com pràcticament la majoria de les que fem, que és, per una banda, fer tots els carrers accessibles,
Allí és molt més important segurament que en un altre lloc, perquè la població d'aquesta zona pues, està molt envellida, és un barri de gent que porta molts anys vivint allí i hi ha pues, molta gent major, la que més necessita d'aquestes mesures d'accessibilitat que ara plegaran per a estendre'l a tot el barri que siga tot accessible. També una altra pota important d'aquest projecte és el de les inundacions per a aconseguir també que se faci un molt millor drenatge durant els episodis de pluges. També se farà una intervenció en el que és la xarxa d'aigua potable per a tal de millorar també el subministre, evitar fugues d'aigua potable, que també és molt important que no tirem aigua innecessàriament i a més pues, d'aquesta forma se produeix també un increment de la pressió de l'aigua que plega a les cases, que sempre pues, s'agraeix, òbviament. I este serà el projecte que es començarem, el més segur que a principi d'agost ja, a executar-lo i que ja saps que d'aquests 276.000 euros pues el 50% els finança la Unió Europea, perquè també és dins d'aquest gran projecte de barris que està ficat dins de la Unió, dins dels fons FEDER i que ens fa actuacions. En aquest moment ja tenim també pensat el cartell d'obres en el barri de Corell, que va ser el primer que vam visitar. Acabats els projectes per als centres socials de Fàtima i començat des les obres d'aquest carrer Alqueries que permeabilitzarà el barri de Fàtima. Ara bon anem per el barri de Pio XII. Era aquest el propòsit fonamental dels pressupostos de 2022, que se dedicaran els màxims esforços per a regenerar i treballar en els barris de la nostra població, i així ho estem fent. I també estem ja acabant d'enllestir pues, una bateria de propostes també per a demanar fons Next Generation, des que parlàvem abans. Hi ha una altra línia que és per a millora de barris també, i això també estem treballant en ella. El 20 de juliol, juny, si no me falla la memòria, tenim que tindre la presentada, i també estem escollint quina zona pues, bueno, serà, intentarem que se pugui beneficiar d'aquests fons. És un, si ens es concedissin, i esperem que així siga, perquè estem treballant de valent per a poder aplegar a ells, serà la primera volta que aconseguim fons per a rehabilitar, ja no hi ha van carrers, sinó també vivendes, així que estem així, tot el Departament d'Urbanisme, treballant de valent per a que puguin aplegar, perquè ja t'he dit que ells són molt importants pel fet de que aconseguirem també, si les aconseguim, pues, bueno, una finançació molt important per als propietaris de vivendes per a que facin millores d'eficiència energètica, pues, des d'arreglar façanes, canviar finestres, ficar plaques solars, que això comportaria, a més, pues, importants estalvis i un increment del valor de les seues vivendes. Així que espero que el barri que finalment i la zona que se trie s'animen, que els propietaris participen, perquè òbviament necessitem de la seva participació també per a renovar les seues vivendes i aconseguir estalvis que milloren el medi ambient i la dependència d'Espanya també de fonts energètiques externes, però sobretot que els produiran a ells també importants estalvis i millores i comoditat en les seues vivendes. Així que esperem que això fructifique i poder ficar-nos, no?, i ser primera volta que Almassora aconseguís pues, subvencions per a particulars i per a millorar de vivendes. Parlaves del mobiliari, va? I la gent des de luego no ens donem compte de les coses fins que les provem. Diem, ui, això està bé. T'ho dic perquè els veïns de Boqueres i de Pio XII i tot han provat ara, des d'aquestes últimes fetges, que heu ficat banquets i han provat el bo que és, però ara et demanem més. Sí, sí, és el que ens passa. Quan vam, recorde que quan vam estrenar el Consell de Participació Ciutadana, la primera de les propostes que vaig portar allí venia dels pressupostos participatius. En aquell entonces jo era la regidora de Participació Ciutadana i vaig estrenar aquest Consell i vam estrenar també els pressupostos participatius. I una de les primeres propostes que se va fer allí era ficar bancs. Ficar fons en les places públiques. I ara, cada volta que fem pressupostos participatius, la gent demana més fons. En aquell moment, primer, la gent
no tenia clar això de les fonts, però bueno, el Consell va decidir els punts on anaven a ficar-se fonts i són tot un èxit perquè és cert que parlàvem abans del canvi climàtic, ens porta més calor i molta més set, a part de que la gent pues, bueno, també s'ha conscienciat de lo important que és beure, de lo important que és hidratar-se bé i sobretot quan venen onades de calor, que ara n'estem a punt de patir una altra, lo important que és beure i sobretot pues, també la gent aquella que fa esport al carrer, lo important és de una bona hidratació, així que les fonts s'han convertit en un èxit i cada any se demanen més fonts i en els bancs ens va passar igual, perquè també la gent va demandar més bancs, és conseqüència immediata de que estàvem parlant abans, una població més envellida, vol desfer desplaçaments a peu, necessita llocs on poder reposar, poder fer un alto en el camí, descansar una miqueta i poder continuar i en això estem ficant bancs també allí on se pot, és també difícil, pot pensar la gent a lo millor que ens escolta que és molt fàcil però és difícil trobar la ubicació perquè volem tindre bancs, no volem que estiguin al costat de la nostra finestra, volem que la gent que s'assente al banc pues, no parli en veu alta, no, bueno, com tot en una ciutat i en una casa al final és el mateix, no? Acabes de pintar casa i vas als xiquets, no? Vos arrimeu a les parets, no arrimeu les cadires, pues bueno, així mos passa un poc igual, no? És un poc complicat d'ubicar, però pensem que és una millora que, important i per tant anem comprant a poc a poc bancs i anem dotant-los i veieu pues, com van i sin bancs en diferents situacions de la nostra població i bueno, nosaltres encantats, a més de que siga la pròpia gent la que ens faci aquests suggeriments i això és el motiu per el que a mi m'agrada fer aquestes isides als barris, al carrer, per a que la gent pues, bueno, s'arrime i me diga que bé mos aniria un banquet així, perquè a més aquestes coses que fas, que les fas a demanda, sempre són les més exitoses, primera perquè les col·loques on realment se necessiten i segon pues, perquè dones resposta immediata a persones que en moltes ocasions mai estan pensant en grans infraestructures o en obres de molts diners, sinó en detalls, en xicotetes coses que es milloren molt la vida i això és, pues, bueno, és molt agradable el poder donar-li resposta i ja pensem des d'ací en aquestes coses grans que també fan falta o aquestes infraestructures que sempre parlem ací, aquestes obres que no se veuen com les de l'aigua que comentàvem fa un moment però que tan importants són i que tan milloren després el servei que donem, així que aquestes ens encarregarem nosaltres ací de pensar-les i jo des d'ací pues, agrair a tots aquells que s'arrimen i fan propostes per a millorar que són les més importants, no? Que tots aportem el nostre granet d'arena per millorar la nostra ciutat, perquè a vegades és molt fàcil caure en la crítica i no m'agrada això, no m'agrada criticar-ho tot, però mai fer ninguna proposta en positiu i jo m'he donat compte de que en Almassora hi ha molts pocs dels que critiquen i moltíssima gent de les que fa propostes i aportacions que des d'ací pues, sempre s'arrepleguen. En unes ocasions pues, donar resposta i en unes altres pues, hi ha que pensar-ho més bé perquè bueno, poden ser una proposta bona. Tot no està en mans de l'Ajuntament, que a vegades pareix que tot recau ací i des d'ací s'ha de fer tot i això no és possible sempre. Tenim les competències que tenim, el pressupost que tenim, això és al final pues, com una casa i el pressupost d'una casa molt més gran, perquè la casa és tot el poble, però quan fiques en un costat tens que has de llevar d'un altre, així que tens que comptar en el que tens per a no endeutar-te massa i en poder donar la millor resposta i sobretot el més important anar prioritzant, no? Què és el que penses que és el més important, el més necessari, el que va tindre una major repercussió, va millorar molt més la vida dels nostres veïns i ahir és on has de ficar més esforços. Mercè, parlant dels col·legis, Santa Quitèria va a bon ritme, des del que cap, Falmer també, com està el IES ja, les obres, les comencem? En aquest moment el que tenim més adelantat és l'Ambaixador Beltrán, perquè ara en juliol acabarà la part de la construcció a la que s'han de mudar tots els xiquets que ara estan en la part antiga per a que se puguen derrocar i acabar de fer tota la zona esportiva d'Ambaixador, que anirà sobre on estarà l'edifici
Vell, i sé, és el que tenim més adelantat. El Col·legi Santa Quitèria també va a bon ritme i esperem que per al mes de novembre ja puga estar acabat. I és l'objectiu que s'ha ficat l'empresa i també els directors de l'obra. I l'Álvaro Falomir, pues, bueno, tota aquella gent que se preguntava, recordes, José Luis, que ens preguntaven què eren aquestes coses que havien ficat allí en l'aparcament de Boqueres i què feia tot això, pues, bueno, ara està cobrant sentit. Saps que inicialment anaven allí els barracots d'Ambaixador Beltrán, finalment aquest contracte se va quedar desert i no va ser possible portar-los a barracots, però ja vam dir que no anàvem a llevar-lo perquè sobre ahir tenen que anar també els barracots de l'Álvaro Falomir. En aquest moment està fent-se la seva instal·lació. Ahir els barracots que s'estrenaran en el mes de setembre, que ara en aquest moment pues, estan fent les obres per a la seva col·locació, Ani se desplaçarà tot l'alumnat de batxillerat i de cicles formatius, de manera que en l'edifici actual només aniran els d'ESO, que són els més menuts, i tots els altres cicles aniran batxillerat i la formació professional aniran tots a aquests barracots, de manera que ja no se tindran que moure d'allí mentre estem també fent les obres, que saps que en aquest moment estem pendents de la resolució de Conselleria per a incrementar el pressupost, perquè el pressupost inicial, degut pues, a la crisi actual i com han pujat els preus de la construcció, pues, feien impossible acometre el projecte en el pressupost que teníem. Hem demanat un pressupost superior, un increment a la Conselleria. No hi ha, mos han donat pues, totes els vistiplaus per a que així no siga i estem treballant pues, en aquest increment del pressupost i al mateix temps ja en els barracots preparant-nos per a aquestes obres que volem, si és possible, començar-les dins d'aquest any per a que aquest institut pues, bé, tinga aquesta necessària ampliació que farà que puga albergar pues, tot l'alumnat que ve de les escoles d'Almassora i que ara en aquest moment s'ha quedat curt, a més de donar millor resposta també de cicles formatius i de formació professional que s'està convertint pues, bueno, en una de les millors sisides educatives per als nostres xiquets i xiquetes, per als nostres joves i que és el que més eixides professionals té en aquest moment, una eixida molt més ràpida o que també se convertís en una molt bona passarel·la per a després anar a la universitat i cursar estudis universitaris. Així que estem treballant ja des de fa molt de temps en la Conselleria per a que en Almassora se millorara l'oferta de cicles formatius a Almassora, que pràcticament per lo que pertoca a cicles superiors era inexistent, i ara ja se pot en Almassora completar formació de cicles professionals completa. Això per a nosaltres era un repte molt important que hem aconseguit, del que estem molt contents i molt agraïts també a la Conselleria per haver tingut i sa sensibilitat cap a la nostra població, que sempre fins ara havíem tingut la porta tancada i obligava els nostres joves a que se desplaçaren a Castelló pràcticament la majoria perquè no tenien oferta en la nostra població. Ara sí que ho tenim i estem més que satisfets i això fa que siga més necessari encara pues, esa ampliació de l'Álvaro Falomir per a poder seguir albergant també, a part del batxillerat i l'ESO, més cicles formatius des del principi fins al cicle superior. Havies comentat el tema de les activitats esportives per aquest estiu, tant de la piscina com piragüisme, però tenen fecha d'inici per referir-se a les inscripcions? Sí, o... sí. Tots aquells que estiguin interessats, pues, abans de, fins a este dissabte, tenen plaç per a poder fer la inscripció. Després, bueno, si s'han cobert les places que n'hi ha, pues, ja es passarem directament a la matrícula i si no, pues, se farà un sorteig. Tenim novetats, com tu acabes de dir, i se piragüisme en la platja, però també en l'embarcador que tenim en Santa Quitèria. Pensem que també és important portar activitat cap allí i, a més, pues, bueno, que tots els almassorins coneguen aquest embarcador que ja utilitzen molts aficionats a la piragua o al kayak els caps de setmana sobretot, i és molt bonica aquesta estampa, no?, de veure a gent navegant en el nostre riu, prop del Pantanet. I ara pues, també volem oferir aquesta possibilitat
des del propi Ajuntament. Ja veuràs que la majoria de les activitats se concentren en la platja i veuran aquells que ens ho vegin. Quan presentem, a més, el follet que estem preparant amb molt de carinyo i que hi ha activitats de totes les regidories, no hi ha banda d'esports, però bueno, fonamentalment estan concentrades en la platja perquè la major part de la població està allí i pels que no estan allí pues, també és un plaer poder desplaçar-se fins a la platja que sempre fa pues, bueno, un ambient més estival, però també ne tenim activitats en el poble com de cultura, com hem fet en moltes més ocasions, i sessions de cine que fem al carrer per la nit tan agradables i que tan d'èxit tenen, pues, les tornarem a repetir, concerts a les nostres ermites, per tal de portar activitat a tots els indrets, a Santa Quitèria, a la platja, ací al poble també, a les diverses places, i bueno, les úniques que necessiten aquesta inscripció són les del servei d'esports, les de més són absolutament lliures, gratuïtes totes també, i el que volem és el que no falte gent al carrer tots els dies. I el ioga, que tanta acceptació ha tingut sempre en la playa. El ioga també, des de la regidoria d'Igualtat, seguirà sí. Pues, com sempre també, donant-se servei de ioga a la platja i també al poble, en un parc, per a tots aquells que vulguin estirar-se bé, relaxar-se i fer un esport un poc diferent. I bueno, també tindrem events en la platja, com per exemple pues, la carrera contra el càncer, que estan també preparant-la ja amb molt de carinyo l'Associació contra el Càncer d'ací d'Almassora. Anem a tindre correfocs per a Sant Joan, moltíssimes activitats, activitats de la banda, i aquests concerts que fem a la llum de la lluna, que són també molt bonics, activitats medioambientals, ja t'he dit, totes les regidories des de fa ja molts dies que estan treballant en aquestes activitats per a que tinguem pues, el nostre follet enguany un estiu de bandera. Bueno, això és una cosa que anirem comentant-vos, però ara tenim l'agenda d'aquest cap de setmana. Efectivament, que últimament els caps de setmana estan plens d'activitat. Este dissabte anem a encetar el Festival Urbà Almassora, que seran concerts que farem per el matí i per la vesprà. Tots aquells aficionats a la música, ho podeu veure en la nostra pàgina web, quines actuacions seran, pues ho enviarem també ahir al Telegram. Tots aquells que no estigueu donats d'alta, doneu-vos d'alta perquè val la pena per estar informats de tot el que fem. I després, a les 10:30 de la nit, bon, anem als barris, en este cas al barri de Fàtima, perquè van a fer la presentació de la reina de les festes i de les seues dames. Des d'ací ja donar-les a totes pues, molts ànims, que suposo que estaran molt nervioses per aquest dia tan important per a elles com és el de la presentació i la imposició de les bandes. Estarem ahí per a fer-vos recolzament i segur que serà un dia molt especial que recordareu, així que totes tranquil·les, que segur que ho aneu a fer molt bé i que allà estarem per a recolzar-les. I el diumenge tenim que tornar a la nostra santa, Santa Quitèria, l'anem a tornar a la seva ermita, ha estat així acompanyant-nos en el poble durant totes les festes i esta setmana, toca el moment de tornar-la a la seva ermita i això ho anem a fer el diumenge. I començarem a les 9 del matí, serem matiners, a més ens ho obliga també l'horatge, ve onada de calor, com diem abans. Tots els que vulgueu arribar-vos allí, recordeu-vos de portar la crema solar, anar fresquets, encalçar ben còmodo, i si porteu una botelleta d'aigua, pues millor que millor, perquè anem a portar a la nostra patrona, hi haurà onada de calor i per tant tenim que protegir-nos també. I allí pues, tindrem aquest esmorzar popular que se repartís des de la Junta de Festes per a tots aquells que s'hagin arrimat fins a Santa Quitèria per aportar a la nostra Mare de Déu. Tindreu allí boca entre pans per a poder triar. I el diumenge continuarà el Festival Urbà d'Almassora, que també continuaran en concert de matí i de vesprada, així en la plaça d'Espanya i en la plaça Pere Cornell. I ja vos dic, consulteu en la nostra web per a voler, també hi ha música molt variada, molts artistes que vindran ací a aquest festival urbà que anem a encetar i que si és algo exitós, pues que ens agradaria continuar per a tots aquells amants de la música o que vulguin pues això, tindre un ratet per a eixir al carrer, es esperem al festival urbà.
Merche, per finalitzar, algun missatge als nostres veïns? Bueno, quasi que l'hem dit, però no me canse de repetir-lo. Ve calor, fiquem-nos fresquets, agarrem aigua per aixir o beguem de les nostres fonts, i sobretot els que més tenim que protegir són els més febles, que són els més xicotets, al tanto, aleshores aquíssim al carrer, i també la gent més major, que tal que protegir-se se deshidrata més fàcilment, així que estiguem preparats. I després, tot el més que tinc que dir és simplement que gaudiu, que disfruteu del nostre poble, que si podeu fer les activitats a peu, pues molt millor, perquè qui mueve les piernas mueve el corazón, i ànim, que ja quasi estem a l'estiu i preparant ja el trasllat cap a la platja. Tots aquells que estigueu ja netejant la platja, ahir me va ensenyar el regidor de residus unes fotos horroroses d'una muntanya de fem enorme en el camí vora riu. N'hi havia poda, n'hi havia mobles, n'hi havia trossos de gespa artificial, i tot això no ho podem consentir. Per favor, tots aquells que estigueu fent ara la mudança, que tingueu deixalles, fiqueu-les al cotxe i a l'ecoparque. I si no voleu transportar-les vosaltres, sense ningú problema, crideu a l'Ajuntament, vos donarem cita, tenim un telèfon adrede per a replegar el fem. Fem nosaltres el viatge gratuït, vos la repleguem en cita prèvia, però no ho tragueu al carrer. La platja és igual de poble que qualsevol dels carrers d'ací del centre. No mos ho podem permetre, donar aquesta imatge, i sobretot perquè a vegades inclús és perillós aquesta muntanya de fem que n'hi havia ahir i que em va ensenyar el regidor, més que lamentable, pot incendiar-se i provocar un incendi en el paratge natural de la seva desembocadura del riu Millars. És que no mos ho podem permetre, no mos ho podem permetre, José Luis. Així que deixeu les cases ben boniques i ben arreglades per a l'estiu, però no ho tragueu al carrer, perquè quin sentit té tenir una casa ben bonica en un carrer fet un femer? Per favor, al telèfon de les deixalles o a l'ecoparque, de dilluns a dilluns, tots els dies de la setmana, podeu anar a l'ecoparque a tirar el fem. Sí, però al poble també han aparegut molts matalaps, per desgràcia. Però, en fi, doncs, Mercè, moltes gràcies per haver-nos atès una vega més, i hasta la pròxima. Hasta la pròxima, José Luis. I a Fàtima, que se ho passen bé. Sí, segur que sí. Tenim preparat un programa de festes impressionant, i així per a recolzar-los, segur que anirà molt bé. Anirem a veure'ls. Amics, moltes gràcies per estar aquí. Hasta la pròxima. Sigueu feliços.